8 minuts són els que passen de les 12 en punt del migdia. Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment de parlar de cinema, ja que estem a divendres i que tot just comença el cap de setmana. Divendres, ja sabeu, és dia d'estrenes i també dia que ens acompanya l'Isard Vallès, el nostre expert en cinema. Isard, bon dia, benvingut. Cinema i sèries, no, també. No treguis títols, és veritat, que se'm cauen les medalles. Tens raó, tens raó. Jo, tens dos barrets, havia agafat un només... Sí. Disculpes. Isard, avui ens parles de cinema, per això. I de sèries. I de... Porto cinc propostes i de cada. Vinga, va. Doncs de pel·lis i de sèries de parlarem de sèries, avui. Exactament. Totes elles estrenades aquest 2024? Sí, sí, sí. Ja pregunto, perquè no m'atreveixo. Molt bé, molt bé. Està anant molt bé en taquilla. Dintre de lo que és ja la nova realitat cinematogràfica també, sí. Perquè amb el tema de les plataformes la cosa ha canviat una miqueta. I tant. S'estiren dels cabells els entesos dient, ostres, és que aquesta pel·lícula ha fet molt poca recaudació. I després estrenen una segona part. Això vol dir que la cosa ha anat bé, segur. Si no haurà anat tan malament. Exacte, no s'atrevirien. Molt bé. Doncs vinga, per quina comencem? Doncs comencem per la més antiga. Comencem per Argyle, que ara mateix la podem trobar en lloguer per 12,99 a diferents plataformes, i d'aquí poquet ja la tindrem a Apple TV per tots els subscriptors. Una pel·lícula d'acció dirigida per Matthew Vaughn, que és el director de Kingsman i de Kick-Ass, per exemple, de les dues sagues, un director d'acció molt esbojarrat. Per exemple, Kingsman ens va donar una de les millors escenes d'acció dintre d'una església, el qual ja és molt dir. I en aquest cas pues, tenim a la Bryce Dallas Howard, que és una autora de novel·les d'espies, una mica s'escriu una espècie de James Bond en el personatge d'Argyle, interpretat per Henry Cavill, que per l'obligació una cosa que ha passat realment. I aquí els espies del món, d'aquests de grups que no coneixem, s'alerten i van a buscar-la. I el Sam Rockwell, que és un altre espia, també intenta salvar-la perquè no se la cregui, no la segrestin. A partir d'aquí pues, tenim això, una comèdia d'acció esbojarradíssima, amb una miqueta de comèdia romàntica també, que realment està molt bé. Molt bé. Veig entre els actors molta varietat, eh? Entre Samuel L. Jackson i Dua Lipa. La Dua Lipa. Sí. Tindrem dues realitats durant la pel·lícula, la realitat, bueno, la realitat real, podríem dir, i després la ficció dels llibres d'Argyle, que escriu el personatge de Bryce Dallas Howard, Ellie Conway, i en aquesta realitat dels llibres pues, trobarem a personatges com la Dua Lipa, el Henry Cavill o el John Cena, i en la realitat de l'autora, pues, el Sam Rockwell, que és el que fa de Salvador, podríem dir, i el Bryan Cranston o el Samuel L. Jackson. Molt bé. Doncs, Argyle, Apple TV. Apple TV, ara mateix de lloguer a moltes plataformes, però més endavant, qui tingui Apple TV, aquests tres subscriptors que té, doncs podran veure-la amb la subscripció. Molt bé. Vinga, més. Més, doncs ara ens passem a Amazon amb un, no sé si dir-li remake, reboot, reidea... arribada als nous temps de Roadhouse, que era de Profession Duro. No sé si has vist aquesta pel·lícula del Patrick Swayze, que estava guapíssim. Per això m'ho dius, per veure si així la recordo. Bueno, sí, perquè estava fent tai chi allà al costat del riu, marcadíssim. La recordo vagament. Jo diria que sí que l'he vist. Sí. Però per aquesta imatge que m'estàs dient, Exactament, també. Era un porter de discoteca, que, bueno, en una discoteca que anava mig regular i s'havia de fotre clatellades per tot arreu. Aquí ens ho portem als nous temps. També una discoteca que es diu Roadhouse, una discoteca, un bar musical de la carretera, i el Jake Gyllenhaal, o algú així es diu aquest home, sona a Volcà d'Islàndia, ha d'anar a posar-hi una mica de pau. La pel·lícula aquesta d'acció, amb moltes baralles, on també doncs, trobarem el Conor McGregor, que és lluitador real de l'MMA, d'aquest home, que ara pues, s'ha retirat una mica i ara fa aquestes coses. Per lo que diuen, fa el mateix paper que és ell, o sigui, està sonat perdut, tot s'ha de dir, i dintre d'això, d'aquestes baralles i tal, pues, una espècie de western, podríem dir, de la nova època, d'aquest personatge amb un passat una miqueta turbulent, que intenta bueno, passar els dies, aixecar-se pel matí i anar a dormir i a veure què passa, amb una molt bona interpretació del Jake Gyllenhaal i una miqueta d'acció pel mig. Està força bé.
Molt bé. Passem a cinema per tota la família, amb els Cazafantasmes Imperio Helado. Un clàssic. Un clàssic. I si et sembla, sentim el tràiler. Llevo 40 años esperando esto. Se hacen llamar los Cazafantasmas. Según esos juntaletras, salvaron el mundo. No hubo testigos. ¿Y quién les ha tomado el relevo? Los descendientes de Egon Spengler. Lleváis a una menor colgada de un vehículo en marcha disparando un arma láser indiscriminadamente. Mochila de protones. Es totalmente seguro. Yo no diría totalmente. Los Cazafantasmas se acabaron. Pues protesto, señoría. Se admite. Gracias. ¿Usted es el friki que compra trastos viejos? Has acertado en todo. Amigo, le ha tocado el gordo. ¿Qué es? La pregunta es, ¿qué contiene? Las leyendas hablan de un mal inimaginable que controla un ejército de fantasmas. Es el poder de matar de puro miedo. O sea, que te mata del susto. Podría producirse otra edad de hielo. Necesitamos la ayuda de todos. A trabajar. ¿Puedo ayudar en algo? ¡Melnis con uniforme! ¡Anda! Si hay algo extraño... Si hay algo raro... ¿A quién van a llamar? ¡Cazafantasmas! ¿Qué quieres? Somos los Cazafantasmas. Y te digo otra cosa. ¿Qué? Que me flipa cazarlos. No. Es que me flipa. ¡Atención! ¡Criatura alta, morena y cornuda a las 12! Quanta acció, no? Quanta acció, sí. Hi ha molta acció, realment. Després d'aquella Afterlife, que vam veure fa pocs anys, que reprenia tota la història de Cazafantasmes, que ens trobàvem aquesta nova família de Egon Spengler, no? D'aquell Harold Ramis, que per desgràcia ens va deixar, que tornava un altre cop a agafar els xandalls dels Cazafantasmes per tornar a lluitar contra els fantasmes, i aquell final on trobàvem un altre cop el Bill Murray i el Dan Aykroyd, doncs allò era a l'Amèrica Profunda. Ara hem tornat a Nova York, tornem a veure l'edifici dels bombers, i estan tots barrejats ara amb aquesta superamenaça d'un déu primigeni que vol tornar a l'hivern aquest per sempre i deixar-nos a tots glaçadíssims. Doncs tindrem molta acció, tindrem molt humor. Jo crec que és una pel·lícula coral per tota la família, que està molt bé, fins i tot bueno, tenint en compte que hi ha un adolescent de 15 anys i un xaval de 18 i tenen els seus problemes, doncs està força bé per veure amb tota la família, i és molt divertida. Molt bé, i a més a més a Cinebaix. Exactament, aquesta Cinebaix, les properes tres propostes de cinema les tenim a Cinebaix per aquest cap de setmana. Ah, molt bé. Perquè també podem anar a veure Godzilla per Kong Nuevo Imperio, Nou Imperi, on ens tornarem una altra vegada a trobar amb el Godzilla, el monstre japonès que vigila la Terra, i el King Kong, el Kong, que vigila la Terra hueca, la Terra dintre de la Terra, sí. Perquè no es barallin, perquè el Godzilla té molt males puces. Aleshores, si hi ha algun tità, algun monstre gran, que va a les ciutats a muntar a merder, arribar ahir com si fos un porter de discoteca, com si fos el Jake Gyllenhaal, però en rèptil, a fotre-li una sumanta d'hòsties. Això és la pel·lícula. Però, bàsicament. Clar, és superdivertida, sí. Tenim bitxos grans, molt lletjos, molt malcarats, que es foten d'hòsties entre ells i que, a més, entren a ciutats i les destrossen. Començant per Roma, continuant per Cádiz i acabant amb Rio de Janeiro. Molt divertida, plena de llum del dia, no és d'aquestes pel·lícules fosques que no apenes veus res, tot és de dia, i com a gran moment veurem a Godzilla enfilat a sobre del Peñón de Gibraltar fent balcòning. Només això jo crec que ja paga l'entrada. Sí, amb això ja... Sí, sí. Ja en tenim prou. Així que res, hem recomanat també Godzilla per Kong, Nou Imperi, i finalment també com a cinema recomanar sí o sí D'un part dos,
Ahir es va confirmar per part de Warner Bros. Que faran la tercera, Dune Messiah, ja sent la pel·lícula amb més recaptació per ara de l'any, pues ja sí. No ha estat una estafa, tot s'ha de dir, perquè amb la primera de Dune, no, anem al cinema, no sabíem que era Dune part 1. I va començar la pel·lícula, posa Dune, i després de baix de cop ens posen part 1 i jo. Ostres, una miqueta estafa, això, eh? Hem pogut veure la segona part, la tercera part en realitat és el segon llibre del Herbert. Posava part 2? Part 2, sí, sí. I ara ja, pues, la tercera. Tenim el Timothée Chalamet, la Zendaya, la Rebecca Ferguson, el Javier Bardem, el Josh Brolin, l'Estelan Skarsgård i el Dave Bautista, i se'ls ajunten el Austin Butler, la Florence Pugh, el Christopher Walken fent de superemperador i el Tim Blake Nelson. Per ara porta 630 milions de dòlars, sembla que aniria més endavant, i també la tenim a Cinebaix, perquè he passat per davant venint aquí i m'he cerciorat del tema. O sigui, les tres les tenim al Cinebaix. Fantàstic, ben a prop nostre. I després tenim algunes de plataformes encara, no? Sí, tenim 5 sèries que també porto com a recomanació, i la primera és la que estava suposadament destinada a ser de lo mejor del 2024, i, bueno, no tant, però sentim el tràiler de El problema de los tres cuerpos. Ya han muerto unos 30 científicos en un par de meses. Dios santo. Otra cuenta atrás. ¿La ha visto alguien más? ¿Qué les pasó? Alguien o algo va por los científicos. Buscan a los mejores, los más brillantes. Siempre hay alguien detrás de todo. Solo hay que escarbar. Sea lo que sea, nos observa y escucha. Adaptació dels llibres de Liu Cixin, Cixin Liu, uns llibres... Està millor el llibre. ...de ciència-ficció. Bueno, per el que diuen, sí, jo no me l'he llegit. De ciència-ficció contemporanis, diuen, que parla, bueno, pues de viatges en el temps, podríem dir, de temes quàntics, d'una invasió, fins i tot, per part dels extraterrestres, i del problema aquest dels tres cossos, que és que, per lo vist, a nivell de la gravetat, no es pot saber que faran tres cossos, tres planetes, tres sols, més endavant. Per lo vist és també teoria del caos, unes coses molt, com molt totxes, no? Que som incapaços els mortals de saber com va la cosa, però en quant a trama i en quant a guió ho han fet bastant bé. Jo crec que els guionistes, els showrunners, que són el David Benioff i el D.B. Weiss, que ja van ser-ho de Joc de Trons, ho han fet bastant bé, han plantejat el tema perquè tots més o menys ens entenem de què passa. La narrativa també està força bé, però la producció jo crec que no està a l'alçada. Ara mateix està amb pinces, no sabem si hi haurà una segona part, si no, si continuarà, perquè en Netflix són una mica detallats, no sé si ho havia dit, la trobem a Netflix, el problema de los tres cuerpos, 8 capítols, i ja veurem a veure què tal. La que sí sabem que continuarà és Reina Roja, també a Netflix, 7 capítols, l'adaptació de Juan Gómez Jurado, dels llibres, també de detectius, d'assassinats, de saber què està passant, amb la Vicky Luengo fent d'Antoni Scott i el Jovic Keuchekeirian fent de John Gutiérrez, de policia, i ella d'investigadora, amb un cap espectacular, una superintel·ligent, un Google amb cames, li preguntes qualsevol cosa i ho sap, i una trama bastant, bastant interessant també. És autoconclusiva, sí que hi ha una segona part, però perquè hi ha un segon llibre explicant coses, amb la qual es pot veure sense cap problema. De la mateixa manera, també és autoconclusiva, i no cal veure les tres temporades anteriors de True Detective Noche Polar. Això s'agraeix, eh? Sí. El fet de poder-les deixar en qualsevol moment o d'agafar-les començades, no?, en teoria, perquè tenen un inici i un final en si mateixes, no?, cada capítol. Sí, sí, són, de fet, fins i tot a llocs diferents, amb personatges diferents, no tenen res que veure, més enllà de que són detectius i són problemes reals.
S'ha de dir que en aquests 6 capítols de HBO Max, de True Detective Noche Polar, es juga molt amb lo paranormal i amb lo supertranscendent, amb aquesta sèrie protagonitzada per la Jodie Foster i la Carrie Reiss, que la Jodie Foster ja la coneixem tots, i la Carrie Reiss és també una ex-lluitadora de MMA que fa una interpretació realment espectacular, molt per sobre del Conor McGregor que l'havíem dit abans. I, bueno, al principi els capítols juguen molt amb la ciència-ficció, amb el terror, amb pel·lícules com Alien, El Resplendor, veurem moltes coses així, i a poc a poc anirem trobant peces per al final saber què ha passat amb, bueno, pues allà a l'Antàrtida, que hi ha hagut uns assassinats, uns investigadors que també s'han perdut, una mica com en el problema de los tres cuerpos, i què ha passat amb ells. Molt bé. Continuem amb les meves dues favorites, una que ha acabat i altra que encara està per acabar. La primera, Los Amos de l'Aire, 9 capítols, ja la podem trobar sencera a Apple TV, producció de Steven Spielberg i Tom Hanks, com ja va ser-ho Hermanos de Sangre i de Pacific, que ens parlaven de la infanteria i dels barcos, dels vaixells, de la guerra al mar del Pacífic, i aquí ens parlen dels aviadors, dels pilots, del 100 grup de bombarders que volaven a sobre de les grans fortaleses aquestes, els Boeings B-17, que tenien bombes per un tubo, i, en fi, doncs va ser molt importants també a la Segona Guerra Mundial. Trobarem a l'Austin Butler, el Callum Turner, perdó, l'Anthony Boyle i el Barry Keoghan. Són actors joves, però que n'anirem veient contínuament en les properes pel·lícules i sèries, segur. Per exemple, l'Anthony Boyle ja el tenim també a Apple TV fent d'assassí de Lincoln, una pel·lícula que es diu Manhunt, hi ha una sèrie que es diu Manhunt, que també és molt interessant, i passem a la gran final, Shogun, 10 capítols, anem pel 7, ens falten 3, estem molt emocionats els que estem veient aquesta sèrie, perquè està molt ben feta, la podem veure a Disney+, Plus, és de producció de FX, i és una adaptació de l'obra de James Clavell de 1975, ja anem a poder veure una adaptació als anys 80 amb el Richard Chamberlain i el Toshiro Mifune, que, bueno, que per l'època estava molt bé, i aquesta sèrie amb el Hiroyuki Sanada, que és un actor, director, productor japonès, hem pogut veure a Bullet Train, per exemple, s'ho ha pres molt en sèrio, va dir, si jo estic aquí, si entro aquí, també vull fer de productor i també vull dir unes regles que s'han de fer, per exemple, ningú farà de japonès que no sigui japonès, les tradicions, per exemple, la tonteria més gran de posar el te s'haurà de fer com es feia en aquella època, està molt ben feta, i jo crec que és una adaptació que encara fa més gran i millor la pròpia obra de James Clavell, i que es convertirà en imprescindible i que guanyarà molts premis en la carrera dels Emmys i els Globus d'Or i tot el que trobarem més endavant. Així que això, un molt recomanable i amb moltes ganes de veure com acaba. Sí, clar. 3 capítols, tu diràs. 3 capítols. Enganxats. Sí, totalment. Molt bé. Doncs Isard Vallès, el nostre expert en cinema i sèries. I documentals també. Ja n'hi ha prou, home. Vale, deixem-ho. Isard, moltíssimes gràcies, com sempre, per totes aquestes recomanacions, les de Cinebaix i també les de plataformes. Ja sabeu que teniu moltes opcions per veure bon cinema i bones sèries des del sofà de casa, però també anant a Cinebaix, que l'experiència del cinema, això no ens ho treu ningú. Gràcies, Isard. Gràcies a vosaltres.